I això ja té pinta de ser la porta de més fàcil accés. Suposo que deu ser l'entrada. Això és una part nova també excavada, que m'imagino que això deu ser una torre de defensa. Això que està més a prop. I que aquí al costat n'hi hauria d'haver una altra. I ara veureu com és d'extens el poblat, tot el que he vingut caminant. Anem de pressa perquè si no trigarem una estoneta. Tot això d'aquí queda dins del poblat. La muralla va per aquí, per la nostra dreta, per la part de baix. Allà s'endinsa una miqueta i ja de cop i volta hi ha una baixada molt abrupta, que m'imagino que és per on deu anar la muralla. A la nostra esquerra, a la banda est, també n'hi deu haver. Anem passant pel camí, anem veient com hi ha estructures, que suposo que són edificacions de cases, d'habitatges, que està tot sense excavar encara. Per aquí baix veieu que hi ha una caiguda bastant abrupta. Per aquí deu ser per on va la muralla. Veiem està la vorera ara, a la vora de la muralla. La muralla nord. I aquí comencem a arribar a les primeres estructures. De les que parlàvem abans, que també són d'excavació nova. Més estructures, més pedra, excavacions tapades. Això no està excavat del tot encara, per això ho han tapat. Igual que aquesta part d'aquí. Aquí es veu una cantonada clarament i com el mur va resseguint camí cap avall. I aquí arribem a la part més elevada del poblat. Tot això és estructura nova. Unes vistes magnífiques. No sé des de quan fa que no es fa una excavació en condicions nova, sinó recent, en aquest poblat. És una llàstima perquè és un poblat magnífic. Per aquí baix va tot el mur. Això és la via part. Això encara no estava excavat al 98. Tot això és la part del mur. El que hi havia excavat fins a l'any 1998, eren les estructures que arriben fins aquí. Aquí es veu tot el mur, com està també reconstruït. Aquesta línia que es veu enmig, aquesta línia indica que la part de sota és l'original i la part de sobre és la que s'ha posat tant per reconstruir una mica tot el mur com perquè no s'erosioni més la part antiga d'aquest. La part d'època, diguem. Això ho veiem a molts treballs arqueològics de poblats ibèrics, com el de Puig Castellar de Santa Coloma de Gramenet. També es veu. Tot això és la cantonada, això és la torre que està al sud-est. Això, perdó, és la casa 3, la cantonada de la casa 3. I això és la muralla. I això és la torre de defensa.
Sincerament fa la sensació que està massa a la part de dalt. Hi ha molta caiguda, això és cert. Està protegit bastant bé naturalment. I la part plana devia estar tota habitada. Tot això que es veu per aquí és el que han intentat perimetrar, per dir-ho així, com si fos el poblat. I aquí es veuen, hi ha dos cassoletes que es fan servir per o bé com a punt de recolzament d'estructures o bé per acumular aigua. Aquí es veu l'altra. A més, aquesta té aigua. S'acumulava aigua de pluja, normalment. Aquella està una mica plena de fems de cabra, però ja veieu tota la caiguda que hi ha darrere, que la defensa gairebé és natural. No cal, en aquesta banda no calia tenir una muralla gaire alta. M'imagino que les altres dues torres, que estan just a l'entrada on hem començat el vídeo, devien ser les dues torres més impressionants del poblat. Realment hi ha unes vistes espectaculars. Allò del fons és el Montseny, el Puigdecalm. I allà es veu tot el mar. La Costa Brava és espectacular i té uns raconets que són encantadors, encisadors. I aquest és un d'ells. Ara estem a la part de Massanet. I aquí s'acaba el vídeo. Us he ensenyat una miqueta el poblat ibèric de Montbarbat.